Xbox. Hola. Benvinguts una altra vegada al consultori sexològic del Doctor X. Bona nit, doctor. Veurà, resulta que tinc una cita i estic una mica nerviós perquè és la primera vegada que veig una noia fora d'un jutjat, sap? Ah, sí. La típica inseguretat de l'adolescent. Quina edat tens, tu? 42. Ah, no ets adolescent. Aleshores deus ser... lleig. Com diu? Bé, en una cita s'ha de causar bona impressió. Fixa't en aquesta imatge. Oh, perdona, aquesta no. Primer de tot, si quedes amb ella per sopar, has de retirar-li la cadira perquè pugui seure. Esclar, i després aprofito quan estigui inclinada per encastar-la i posseir-la sobre la taula, oi? No, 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 no. Fixa't bé en el següent pas. Què hauràs de fer? Ficar-me una bola vermella a la boca, despullar-me i demanar un os panda que em fustigui? Ah, no, no, perdona, no sé què passa avui amb aquest trasto. Abans de començar una conversa, estaria bé demanar una ampolla de bon vi. Ah, esclar, li buido el cap i em bec el fil de vi que li regalimi pastits, oi? Escolta, tu ja ho has fet? Vull dir, ets verge? No, mare meva! Bé, sí, una mica, d'acord, sí, sóc verge, però tinc molta experiència. He vist moltes pel·lis porno. Estimat amic, la vida real és una cosa, i el que passa a les pel·lis porno n'és una altra. No sempre que sona un saxo és perquè hi ha d'haver sexe. Parlo seriosament, guaita. Oh, vaja, això seria una excepció. Moltes gràcies per trucar. Bon sexe.